que els ulls perllonguin l'espai en marxa que ets, Maresme, Virsme, mar, i que després del teu viatge sols desitgis el gust de l'oli damunt l'hivern de l'ametller, camp que doni a l'estació la seva edat, perquè tot el que vius ho veus al cel. Les alpines, d'olivera i raïm, l'agricultura dibuixada per als silencis de xiprers, les muntanyes de roca platejada, tot com una dolça petita Grècia. I tanmateix, el vent que remolina el blau, escampa el sol i fa de les estrelles un etern girassol de llum. Ho va pintar Bangkok. Arrel de vi. Ancianes arrels treballen el roig encès dels pàmpols en el teu cabell de tardor. La terra hi troba gust i solatge, s'hi deixa posseir. El cel fora llavors incendi moll de parres, repoblament de tines i caves que reserven el plaer de destapar el cos als tasts dels déus. Viure és deixar-nos enredar